debatre sobre el futur de la professió i com poder adaptar-la per a fer més àgils els processos judicials a la ciutadania. Aquest és l'objectiu de la 16a edició del Congreso de l'Abogacía Espanyola, que se celebra cada 4 anys i que per primera vegada es du a terme a Catalunya. Ho farà fins a aquest divendres al Centre de Convencions de Port Aventura, on 1.500 advocats de tot l'Estat participaran de la 60a de ponències que s'hi presentaran. I és per nosaltres un orgull tenir a tots els companys i companyes que farem un congrés deliberatiu, que aprendrem perquè tenim 60 ponències i que entre tots plegats marcarem el futur dels propers 4 anys de l'advocacia. L'acte d'inauguració va ser presidit per la ministra de Justícia, Pilar Llop, a qui des del sector de l'advocacia van traslladar la preocupació per les successives vagues de funcionaris de justícia que estan paralitzant als processos judicials. Hoy le vamos a pedir a la ministra de Justicia es que se adopten las medidas para subsanar esta situación de administración de justicia que lleva con parones desde el COVID hasta el día de hoy por unos otros motivos y sobre todo que se dialogue para que la justicia no vuelva a parar. Unes reivindicacions dels funcionaris a les que els advocats uneixen les dels companys del torn d'ofici, que creuen també han de millorar en els pròxims mesos.